El massís del Port, el plaer de l'aventura, és un llibre d'itineraris per fer a peu que discorre de les comarques del Baix Maestrat, el Montsià, el Baix Ebre, la Terra Alta i el Matarranya. Cal destacar-hi que per arribar a aquests indrets extraordinaris, meravellosos, de què parlo en el llibre, és que hi hem d'arribar camp a través, la qual cosa vol dir que els GRs, els PRs, les dreceres, els camins i els senders més coneguts, d'alguna manera els han d'abandonar per arribar a aquells llocs tan formosos. I la segona cosa, també a destacar, és que no és solament un llibre d'itineraris, sinó que, a més, m'hi animo a introduir-hi pinzellades de paisatge, de fauna, de vegetació, de folklore, de gastronomia, de tradicions i de cultura popular. En definitiva, penso que és un llibre complet i que fins i tot gaudís de llegir-lo també.